Els dies lectius d'aquesta Setmana Santa, diferents espais exteriors i interiors de la comarca han organitzat activitats extraescolars destinades majoritàriament a infants que es trobaven aquests dies de vacances escolars. Molts pares i mares que aquests dies han treballat han aprofitat per apuntar als seus fills i filles activitats lúdiques com ara el dibuix i la pintura. Interactuïn entre els nens, que no es quedin a casa pues, mirant tablets o jugant amb tecnologia, que aprenguin una mica de dibuix, encara que no crec que sigui, diguem, en 4 dies és molt difícil agafar i agafar un bon nivell de dibuix. És més, pues, això, amb entreteniment, que estiguin fora de casa, amb altres nens, que interactuïn i que s'ho passin bé. Molts dels assistents a les classes de dibuix d'aquesta Setmana Santa són nens i nenes que la resta d'any no poden participar d'aquesta extraescolar perquè en tenen d'altres. La majoria d'usuaris d'aquesta escola igualadina són menors, però també hi ha algun alumne més gran, com és el cas de l'Anna, un habitual de Troba't. No, vaig venir aquí de rebot. Em van regalar un curs de pintura acrílica i aleshores buscava un lloc per practicar i per aprendre i una amiga, la seva filla, venia aquí i em va oferir, diu, allà ho fan i hi ha per adults. I vaig començar i ja fa uns 3 mesos o 4 que vinc. Vinc de tarda i ara, com que estic de vacances, em faltava recuperar algun dia i he vingut al matí, casualitat que he vingut a parar aquí un matí. Aquests dies de festa han servit per a molts i moltes per aprendre millor la tècnica del dibuix i la pintura, però alhora aquestes classes també han servit per socialitzar i crear noves amistats.